I més celebracions. Mireu, avui és Sant Marc, patró de Sineu. Es diu Festiu al Poble i els cinevers ho celebren corrent i menjant. Menjant caragols, en parlàrem ahir aquí a l'Illes i Pobles. Bé, avui la nostra companya Elisabet Ferrer és a un dels cellers del poble més tragillant a aquesta hora. Bon dia, Elisabet. Bon dia, així és. Arriba l'hora de dinar i tots els sineuers van a menjar caragols, com marca la tradició. I és que, segons la dita popular, avui, dia de Sant Marc, és el dia que ens hem de menjar aquest molusc si volem evitar patir d'embòlies. Dia festiu avui pels sineuers que celebren el seu patró i durant tot el dematí les famílies han pogut gaudir de diverses activitats infantils i també de curses populars a la plaça del Fossa. I quan arriba el migdia, tothom a menjar caragols. Molts són els que mengen a casa, en família, i és que els han cuinat. Però també molts altres van als restaurants que fa dies ja es preparen per oferir aquest plat. Aquí al celler de Sant Oreó on som ara, per exemple, des de dilluns ja els preparen, han fet 60 quilos que equivalen a unes 140 racions. I les taules, com podeu veure, estan totes reservades i des de fa dies. Enguany ve molta gent en el celler menjant-ne, els altres anys s'enduen més per endur, però enguany ve molta gent en el celler menjant-ne. I enguany n'hem fet uns 60 quilos. El que trec caragols perquè és tradició, si aneu, per Sant Marc menjar caragols, perquè diuen que no tenen itus, ara se diuen, antes no eren tocats. Venim per Sant Marc aquí a Sineu i mos n'adoïm un parell de caragols per no ser tocats, com diuen, la tradició. No som molt caragolera, però va, menjam aquest dia. Diada festiva a Sineu amb nombroses activitats per a tothom, però especialment per als infants. A primera hora ha estat el torn de les curses. En festa per Sineu és perquè som els que tenim festa en un principi, però ben rebuts són tots els que venguin, perquè també cal que ningú que potser no va a escola aquí a Sineu i si té la possibilitat també de córrer. Corren tots els infants, han partit els primers de 2019 i fins al 2005. I això són les curses tradicionals de Sant Marc. Una carrera en què tothom obté una medalla. El de menor és la medalla, el que passa amb més gust és la riar, eh? Quan les veus córrer, això és el més guapo de tot. I són precisament els més petits els que tenen claríssim com se celebra el dia de Sant Marc a Sineu. Ens organitzem per cursos i anant dient els anys i anant correguent. Normalment després d'aquí hi ha per jugar i normalment la gent va a jugar o a comprar un llibre i després anem a menjar caragol. Després de córrer, les activitats no aturen. Els més petits s'han pogut entretenir en joc de fusta tradicionals. Jo he jugat en aquest, que és com a futbol, i en aquell. Aquesta peça, quan qualcú tira, ha d'entrar a la porteria de l'altre. També han provat les seves habilitats amb el patinatge i l'escalada en aquest rocòdrom. I és que avui la plaça d'Esfossar ha esdevingut tot un centre d'activitats lúdiques, on a més s'ha aprofitat per celebrar-hi Sant Jordi. És el tercer any que varen decidir que era un bon dia per celebrar-ho tot, perquè està molt proper a les dues festes, i nosaltres des de la biblioteca sortim en les novetats que ens han arribat a la biblioteca perquè la gent les vegi, sortegem una panera literària i una llibreria de Sineu, de l'estanc del Marquet, que participen en la venda i exposició de llibres. La festa continua avui hora baixa. L'acte central de la jornada és la missa solemne i la processó de la relíquia de Sant Marc Evangelista.